Ja estem ja als minuts finals del segon quart, estimat Nach Xuluzabal. I esperem que, per una balestruga, el Barça no faci el tòtil i no llenci en risc tota la tasca feta, oi, Nach? Jordi Rovirosa, àlies Robi, comentarista de bàsquet. Sempre diu apostoflant, tot i que ningú sap què vol dir. Potser ni ell mateix. Un moment, que agafa la pilota Navarro. Quan tarda 3! Llàstima! El rebot! Déu-n'hi-do, quin garbós! Però com s'ha esmunyit en Riqui! El bo d'en Riqui, com una anguila del Delta de l'Ebre! El desllorigador del Masnou! Apostoflant! Mitja para, el Palau! I tenim amb nosaltres a un autèntic crac del bàsquet mundial. En Riqui Rubio. Riqui, quina primera part més apostoflant. Que l'esforç del Bilbo ha estat debades, no com l'altre dia amb l'Unicaja. La veritat és que l'altre... I que amb aquesta patxoca de més verdes en maduren. I tant me fa quan l'Orbeck ho dic d'esma. Però és que... Heu xalat a la pista? Bill, la veritat és... Tu xales o es pategues? Tot apostoflant. Bé, jo o ens al contrari. Per exemple, com diria el mític Manute Bol. No sé si ho veus així tal com t'ho he exposat. Escolta, deixo que si no el míster em fot bronca. El míster em fot? Un moment. Ah, el Manaire l'esbardufa. És que aquests jugadors tenen un argot. Bref.